Ningú, ni el sector del taxi, ni nosaltres hem qüestionat mai que hi hagin unes llicències específiques per uns vehicles específics, per uns serveis específics. El que no pot ser és que sota l'empara d'aquestes llicències s'acabi produint una intromissió en un sector que té unes normatives, que compleix uns requisits i que, per tant, com a servei públic que està prestant a la nostra àrea metropolitana, doncs ha de ser garantit.